Hola! Us presentem este joc que ens el donaren en Burger King, que és que bo. I les instruccions, la veritat és que no les enteníem. I anarem a YouTube i ens va ajudar un vídeo que l'enllaçaré si el torne a trobar. Però vaig dir, este joc que ens agrada tant i que és tan complet ha d'estar en valencià, la nostra llengua. A que sí? Sí. I com va tenir tant d'èxit els tutorials per al cub de Rubik, doncs porta este. Ens farem en 2 caixetes. Així que, bueno, és un joc dels creadors de l'Uno, però no té res a veure, encara que, bueno, també és de cartes. A veure, expliqui un poc de què va la cosa. Quantes més cartes, millor, com en l'Uno. Se baralla. Bueno, i vegem que n'hi ha diferents tipus de cartes. N'hi ha cartes de números fins al 12, de l'1 al 12, i comodins que poden ser qualsevol número que te vinga bé. ¿Vale? Pero bueno, eso es tipo cinquillo. Sí, te parte como si fuera el cinquillo. Sí. Sí. A veure, és molt complet. Primer se reparteixen 20 cartes. Nosaltres juguem en 20 cartes, però se pot fer en 15 o en 10, depèn quan llarga vulguis que siga la partida. Així que anem a fer una de 20, val? Ai, espera que me descompte. 1, 2, 3, 4, 5. A veure, assistenta. En realitat, només fa falta que els dos tinguem el mateix número de cartes. Si he comptat mal i s'ha quedat de 9 i de 9, no passa res. Perquè ara, este és el muntó prioritari que hem de buidar, val? I se fica, el de 20, i se fica així, sempre en la carta de dalt, mirant cap amunt, i les altres amagades. Este muntó ja no es toca. Es queda així, cadascú té el seu. Val? Després es reparteixen 5 per a tindre les mans, així com un palmito, 4 i 5. Val? I sempre hem de tindre 5 cartes en la mà. Quan anem tirant, anem agafant d'ací. O les tirem al mig o les agafem així. O sigui, les agafem a este muntonet. Este muntonet sí que es mira. I este se deixa a un costadet, que arriben tots, perquè és el de furtar. Ara, furtarem al final, ara ho explicaré. Ara mirem, i com en el cinquillo, que dia sí, la meva assistenta, no m'ensenyes, no hem de veure les cartes del contrincant, però així estem explicant, val? Hem de començar en un 1, i així se poden fer 4 muntons de cartes, de l'1 fins al 12. Quan arriba al 12, aquest muntó torna així a la part de baix. A veure, comences tu, no? Assistenta, tens 5 cartes? 5 cartes. Doncs tira. Així també m'ha eixit un 1. 1. Pots continuar? Mira, pots continuar. Però agafa. Agafe 2 més. Sí, pots anar agafant sobre la marxa. Agafa. Ja en tens 5, i ara pega-li la volta. I ara? Mira. 3. Agafa. Tu sempre has de tindre 5 en la mà. 3, 4... Se fica, molt bé, se fica així per a saber que això és un 3. 4... Ara ja se pot tancar. 5... Així. Sempre 5. Ai. Com estàs de prova, no passa res que li veig a les cartes. Sempre... Arriba el que passi així no se veu en quadre. 6. Agafa.
hem d'atendre que així sempre n'hi hagi 5, que allí sempre n'hi hagi una voltejada. 7. Furta. Agafe. Són molts detallets que té este joc que el fan de concentració. I ara, Hem fet un altre muntó, 2. perquè en este ja no tenim per a seguir. Agafe 5. Pot passar que ja guanyes. Això és estratègia. 2. En qualsevol moment podria parar. 3. Pega-li la volta. En qualsevol moment podria parar i dir, ja no vull jugar més. 4. Vinga. Però si vols seguir... 5. 6. 7. Mira, que si ho acaba. 8. 8. Mira, està bé, eh? Tenies 2 sets, podies triar. Furta. Este joc 9. serveix, agarra, serveix per a potenciar la concentració, l'atenció. 10. Que són moltes cosetes. 11. Sí. Que guanyes. 11. I 12. Vale, pues este... Pegaríem la volta i el deixaríem baix. Se pot remenejar, No. no? Ara, mira, com ella ja ha acabat, que ja no pot seguir, passa al següent pas, que és el de descartar una carta en la zona de descarte, que és esta. En esta zona poden haver fins a 4 i poden amuntonar-se. Estes les gastarem també per a tirar-les, però per ordre. O sigui, la que estiga baix no se pot tirar fins que no tirem la de dalt, eh? Per això hem de jugar en les 4 muntons. Val, per tant, ja has descartat una i ara què tens que fer? I Furtes del muntó. del muntó de furtar. Sí. Ale, i tornes a tindre 5 cartes. Sí. Ja estàs a punt de guanyar, però ara me toca a mi. Que tu ja has acabat el torn. Perquè ja no tenies... Ja has decidit o perquè ja no tenies res més que tirar. Val, per tant, jo ara puc... Pues la tinc que jugar, perquè a la següent torn ja guanya ella. 2... I ara me toca a mi. Mira, doncs vaig a veure. Me la vaig a jugar. 8. A veure si puc descartar-me. Mira, un altre 1. Clar, se prioritza sempre este muntó, que és el que hem de buidar. Mira, doncs puc fer esta també. També hem de mirar de sabotejar-li, no deixar-li fàcil. Ui, se m'oblida. Ah, sí. 9, 10, 11, Ai,
Me llegit molt mal. M'ha llegit molt mal. No tinc un 12. 1. Mira, que bé. 12. Vale, assistenta, me pots ajudar tu? A veure. Ara què més puc fer? Així tinc un 1, un 2, un altre 1. Bueno, pues diré esta. 3. Puc fer un altre muntó de 1. Pues un altre 1. Se me va del plano. I agarre esta. Trac una altra. Ja no puc fer més unos, ja no puc fer més muntons de unos, no tinc 2, no puc, no puc. Per tant, bueno, hem d'assumir la nostra derrota. A la zona de descarte, la fico així perquè està en plano. Si no vais no la veureu. Bueno, pot estar, jo sempre la fico al costat d'este. Al costat d'este muntó, ahí a un costat fique la zona de descarte. Per tant, descarte una, perquè ja ha acabat el torn, i furte. I ja li deixe pas a veure què fa l'artista. Vinga, te toca a tu. Veuràs que disparo. Ai. No, d'ahí no. Ja volies tu. Ixa és l'última que te queda. Estàs a punt de guanyar. Canta, descartar i a furtar. Ale, ara me torna a tocar a mi. Mira, doncs jo puc seguir. Perquè m'ha eixit un 4 a última hora. Així que... Veus? Torne a tindre 5. Mira, un 2. Este joc té part de... Té part d'achar, clar, però també és part de parar atenció, a veure què pots fer. Un 2, doncs un 2. 2. Ai, mare. No m'ixen tresos, veritat? No tinc 3. Mira, tinc esta. Molt important, per aquella no tiré ja. Que me guanya. A veure, un comodí. Però bueno, de moment vaig a gastar-lo bé. 6. Ai, espera, què he fet? Ui, que m'ha enganyat. He agarrat de més. És que està fent-se molt llarg el vídeo. Bueno, després el tallaré. 6. 7. I obri. A veure si guanya. 8. Que guanye. Pues el 9. I me queda una. Pues ara, per a guanyar, tire així el comodí este per a fer un 3 i tire esta. I ja he guanyat. Què podries haver fet per a guanyar tu? No ho sé. Els comodins. Gastar-los en més... És que no tenia. Sí, que has gastat molts al principi. Sí. Tenia que haver fet. Els comodins s'han de cuidar, Bueno, espero que vos hagi agradat este joc i ens veiem en un altre vídeo. Adeu!